Mentrestant, a Balears augmenten els brots per Covid-19. Ja han arribat a totes les illes. És cert que Mallorca és la que més enregistra. Ara, oficialment, hi ha 10 brots actius i amb un total de 50 casos positius. El municipi amb més casos, evidentment, és Palma, però aquesta darrera setmana, a Cap de Pere, a l'altra punta, han incrementat el nombre de positius precisament a causa d'un brot i ja és la segona població, juntament amb Calvià, amb més casos de Covid-19 a l'illa. Per primera vegada han d'assenyalar Formentera també en aquest mapa de brots. Es tracta més d'un brot laboral que afecta a un total de 5 treballadors d'un establiment turístic. No fan feina de cara al públic, són del Departament de Manteniment, però per si de cas han dit que faran les proves a tota la plantilla. I hem parlat de Mallorca, també des de Formentera, precisament la presidenta del Consell ha fet una crida a la calma, però també a la responsabilitat. Demana a la població que es mantingui les recomanacions sanitàries per evitar la propagació del virus.